Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM. Institutriz Velasco... Institutriz Velasco? ¿O alguien quiere hacer de institutriz? No, jo crec que hauries de ser tu. Per ser instruïts. Sí, Pues yo os sí, instruyo como debe ser. I el Marc farà un vídeo, no? Sí, Fantàstic. sí. Llavors, Ens posem tots juntets. Invitadme más días, por favor. sí, doncs mira, tots els dimarts. Jo explico. Marta Carrasco s'ha posat dempeus i tot i que Institutriz Velasco és qui instrueix, No, però el sentirem amb ell. doncs tothom, el sentim. Vale, si volem que el sentin la gent ens apropem un micro així. No patiu, sí. A veure, Tots la cosa posats al davant. és ser una mica deforme ja d'entrada. Deforme! Sí, han baixat una mica les espatlles, Però ben posades les mans, diríem que la posició Espaieu-vos que els veiem, que si no, no ens més o menys la tenim. Com la ves, Institutriz? Y dit haben is het muy mal. Muy mal, crec que s'ha entès clarament muy mal. Even is het haben scheren zu segunda Traubumtäuschen. Eisen Uhr, aber ovenside het omroer die met heiden vleust, het vleusjen tjaven schuur, kan het zo stoppen? Eisen kleur, het is even hier die ola, de eisen kleur, handvleugentje, kan er niet keer dat heisen? Het is zo kan er reeds het reist. Een keer dat hoorn in een keer, iedereen het huizen klaven schuur, Santito, heisen staat, Santito, ovenside zijn schuur in de huizen klagen schuur. Afuera. Orange Clement Heisen, Chivens, Haven, Potion, in the passing. ¿Por qué? Haven Frush, in the Clement here. Eisen, Clement, Haven, Raven. Is it Clemens, Haven, Pitch afuera. Haven, Schitten, in the Brummel, Heisen, Claire. Oven, Schatten, Clement, Gull afuera, Haven, Clear. In the Seven, Cruven, Sein, Peter, die the Truff. At the Truffen. It's a Prussian, Heisen, Clemens, Heisen, in Lengua for the Truffs. ¡Saludo! Bravo, bravo. Ai, Que divertit! Ai, és broma. I la gent a la redacció ja va traient el cap. Extraradi, de dilluns a divendres, de 4 a 7 de la tarda, amb Olga Vallejo, a la COM.